reivindicar que nosaltres, diguem-ne, es manifestem i portarem debats des de la perspectiva, diguem-ne, progressista, d'esquerres. Això de definir tampoc no sabem on està ben bé la línia, però amb els temes socials potser que sí que ho sabem, amb els temes econòmics ja no sabem tant on està la línia, però des d'aquesta perspectiva, perquè pensem que la dreta ja té prou fòrums, té prou mitjans on es manifesta, on jo diria que ens manipula i en tot cas ja tenen l'espai. Nosaltres som més modestos i farem debats sempre des de la perspectiva que ens sembla de gent progressista i gent d'esquerra. Dita la presentació perquè ningú es porti desengany i dir, home, aquí no porten segons qui. No, segons qui ja us ho avancem, no els portarem. Bé, ara ja faré una presentació, potser no cal, però ho he de fer, la presentació formalment. A la meva dreta, us la coneixeu, l'Ada Colau. Agafo el currículum breu, perquè si no puc estar aquí a la presentació. L'Ada Colau és portaveu i cofundadora de la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca de Barcelona i portaveu de l'entitat a escala estatal. És coautora del llibre Vides hipotecades, és llicenciada en Filosofia a la Universitat de Barcelona i actualment treballa a l'Observatori DESC, Drets Econòmics, Socials i Culturals de Barcelona. El David Fernández, és periodista, activista social i des del 2012 diputat al Parlament de Catalunya per les CUP, candidatura d'Unitat Popular. És membre del grup de periodistes Ramon Barnils i de la xarxa d'Economia Solidària. També tinc aquí que l'any 2013 va publicar Un foc a la barraca, que és un recull d'articles que ell havia fet i a més va ser considerat el llibre de pensament crític més venut durant la Diada de Sant Jordi d'aquell mateix any. No sé si ho sabies. La xerrada serà una mica, és això, és una xerrada, el que farem és, jo us hi faré unes preguntes que han consensuat amb el grup de lectura, i del grup de lectura ens he fet unes preguntes. En primer lloc li faré una pregunta a l'Ada, després li faré una pregunta al David i després faré preguntes que podran respondre tots dos. Ells, si es volen interrompre o volen parlar, diguem-ne, o discutir o matisar o inclús, sense mantenir les formes, som bons amics, Per tant, és a dir, que hi hagi una mica d'agilitat. I al final farem un torn de preguntes del públic. El que sí que ja us avanço que depèn del número de preguntes em permetreu que el moderador modelli i que aleshores que us demani que les preguntes siguin el més breus possibles i que no siguin discursos llargs per després fer la pregunta, sinó el preàmbul just d'un minut per fer la pregunta. Molt bé, comencem. Ada, davant d'una crisi global que afecta tots els àmbits de la societat, els moviments socials solen tractar problemàtiques molt concretes. En el teu cas, el moviment pel dret a l'habitatge digne i la plataforma d'afectats per la hipoteca per tal d'evitar els desnonaments. La pregunta seria, són només moviments de defensa, de resistència davant del sistema? O bé creus que aquests moviments socials són o poden ser estructures de canvi del sistema? Molt bé, són preguntes enormes, que no es responen així amb una pregunta breu. Sí que, una cosa que sempre, no dic que gràcies per convidar-me, que és un plaer estar aquí amb tots vosaltres. Gràcies a vosaltres per venir, que no m'ho vull deixar. No m'ho vull deixar pel final. Està molt bé, i a més està molt bé el format de conversa, no tant de ponència. Doncs, quan vam crear la plataforma Afectats per la Hipoteca al febrer del 2009, en realitat qui la vam crear era un petit grup de persones que ja venien de l'activisme social, la plataforma no sorgeix del no-res. I en realitat érem molt conscients quan vam crear la plataforma que no era un problema només ni d'hipoteques, ni de desnonaments, ni d'habitatge, sinó que era un problema de model de mercantilització de l'habitatge que es produeix en un sistema econòmic, el capitalisme, que tendeix a mercantilitzar tots els drets fonamentals i la vida de les persones en general, i un problema de manca de democràcia. Realment nosaltres no decidim les coses més importants i per tant hi havia aquesta consciència que el problema era de model. Ara bé, com a forma de mobilització sabíem també que amb l'esclat de la bombolla el problema de l'habitatge seria un dels problemes més grans juntament amb el tema de l'atur, amb el tema econòmic, i que això li afectaria a milers de persones no polititzades, que no s'havien plantejat mai ni que poguessin tenir un gran problema ni de desnonament, ni que poguessin quedar-se amb un deute de per vida, etc. Per això vam triar el nom de Plataforma Afectats per la Hipoteca, no perquè penséssim que el problema ni l'únic ni el més important fos la hipoteca,
sinó perquè volíem dirigir-nos a milers de persones que els hi passaria allò i no sabrien on anar, i efectivament així va ser. Però ja des del principi la plataforma li vam ficar un subtítol que sempre ha estat a la nostra web i al nostre manifest, que és de la bombolla immobiliària cap al dret a l'habitatge, en positiu. Sapiguem també que aquesta crisi, aquest esclat d'aquesta estafa anomenada crisi, era també una oportunitat com a societat per veure que el miratge que ens havien venut de mercantilització de drets, en concret de mercantilització de l'habitatge, que suposadament tothom sortia guanyant, fins i tot era progressista, hipotecar-se, perquè amb això els pobres també podien ser propietaris i deixar una propietat als fills i no només als rics, doncs aquest carmelet, que fins i tot gent que es deia progressista ens l'havia venut, doncs es trenca el miratge i es veu que era una altra enganyifa, i que en realitat milers de persones després d'hipotecar-se acaben inclús més pobres que abans d'hipotecar-se. Llavors, quan es trenca el miratge i es veu que aquella promesa de societat del consum, de benestar infinit i de societat de propietaris era una enganyifa i uns pocs es fan molt rics, cada cop més rics, a costa d'empobrir la majoria, és quan realment s'obre l'oportunitat, encara que sigui de forma traumàtica, de fer un debat com a societat i dir, bueno, aquest model que ens han venut no funciona, potser seria hora que ens plantegem una altra cosa. Llavors, des del principi la plataforma es va pensar en aquesta idea de anem a fer front a una situació d'emergència, però sobretot anem a intentar donar-li la volta, anem cap a aprofitar que es trenca aquest miratge de la societat de propietaris de la societat endeutada per veure com podem fer que l'habitatge efectivament, la seva funció social estigui per davant de la seva funció especulativa i que l'economia en general s'orienti per satisfer les necessitats bàsiques de les persones i no per enriquir a uns pocs. David, hi ha qui diu que en la vida s'ha d'optar entre els principis i el compromís. Hi ha qui identifica els principis amb els moviments, és a dir, els moviments socials tenen principis, el compromís correspon a l'àmbit, diguem-ne, més de la política. Compromís significa que s'ha de cedir, que no sempre pots fer tot el que vols, has d'arribar a acords, i inclús algun diu que això de que certa gent arribi als consells de govern és un error. Per tant, com a diputat que ets de l'actualitat i activista de moviments socials, què en penses? Quan un moviment social salta a l'arena política, pot mantenir el seu caràcter reivindicatiu? Es poden mantenir els principis i al mateix temps acceptar o arribar a acords pel que és possible, per fer el que és possible en cada moment, renunciant en alguns casos a les opcions pròpies? Vaig a beure aigua. Gràcies per la presentació. És un debat que segurament, com deies els grecs, a propòsit de la guitesa, no el resol, és el de la coherència, però la percepció és que no podem caure una trampa que intenta contradir principis i compromís. Jo crec que ha d'haver un compromís amb els principis i els principis de compromís. Perdona, que no sé. Sí, passa habitualment. Ara ho intentaré. Aneu dient, tinc una tendència de clic, com la crisi, la veu va caient. Deia que abans parlava dels grecs i que jo crec que és un debat amb els principis i el compromís, que nosaltres no estem disposats a acceptar la trampa que els principis estiguin oposats al compromís. Ha d'haver-hi un compromís amb els principis i ha d'haver-hi uns principis de compromís. Però és veritat que la coherència i la realitat remet sempre a moltíssimes contradiccions que cal saber autogestionar col·lectivament. També és veritat que quan es parla dels moviments socials entren en una opció política, clar, jo no m'identifico, jo no soc un moviment social, jo passava per allà i també va ser un debat molt fort amb un dispositiu polític que es diu CUP, que li va costar moltíssim també, que va ser tot molt ràpid, penseu que fa 15 mesos que es convoca unes eleccions anticipades, es convoquen més de 100 assemblees locals i es decideix que per primera vegada es passa del municipalisme a un parlament. I també negaria que la política només sigui la política convencional i oficial. Els moviments socials efectivament fan política cada dia, fan política quotidiana, fan política de transformació. Jo crec que sí que hi ha una contradicció fonamental entre la transformació del model social i polític i la gestió, i la mera gestió. I aquí són les trampes on moltes vegades han caigut les esquerres, que amb un discurs de transformació acaben fent pura gestió i s'obliden dels principis ètics que inspiraven l'esquerra, totes les tradicions de les esquerres, que és l'emancipació, que és el canvi social, que és la transformació de les condicions de vida i de treball. El que no es pot negar és que és una contradicció
permanent i que és veritat que també aprens a cedir, però jo crec que afortunadament en les escoles, els moviments socials, aprens a parlar, a discutir, a dissentir també i a consensuar i a buscar llocs comuns, i segurament els moviments socials en l'últim any han fet molt des de fora. Jo no puc concebre la prohibició de les bales de goma sense la mobilització de les seves víctimes i dels espais de suport solidari. No puc concebre la prohibició del fracking sense l'activació de l'ecologisme social i del territori en resistència per aquesta tècnica brutal que amb el territori i amb les persones. No puc entendre, malgrat ens quedi que ens sàpiga a res o a poc determinades polítiques en relació a l'emergència habitacional i als desnonaments que s'han fet, o en el cas del Port de Sala, però és una sentència sense la mobilització de la PAM, o no puc entendre que hi hagi la llei contra l'homofòbia més avançada d'Europa avui sobre la taula sense la pressió del moviment LGTB. Per tant, sí, la coherència és aquella manta que mai acaba de tapar del tot, perquè és molt difícil ser coherent permanentment, però s'ha d'intentar i no es pot renunciar. I crec que la mateixa pregunta també remet, finalment, i una reflexió, a la crisi de l'esquerra, o a l'Einstein, o Feu deia molt, que l'oblit dels més desposseïts, dels més ignorats, la jerarquització, la falta d'espais deliberatius, oblidar-se de qui som i què volem, sí que pot ser un error i un horror històric. Si és una conversa, no cal aplaudir. Ens aplaudim tots al final. Exacte, al final ens aplaudim tots. Hi ha moviments... Jo vull opinar ja, no puc? Sí. Sí? Sí, és el que volem. Perfecte. No, jo anava a dir que no només no hem d'acceptar aquesta dicotomia que se'ns ha generat entre la política institucional i moviments socials, sinó que jo crec que hi ha aquí una grandíssima trampa, una deformació, una deseducació que hem patit en aquest país, i en altres, però aquí especialment, perquè venim d'una dictadura, d'una mala transició, i després empalmem amb la societat del consum, i tu fiques tot això junts, i realment ens han educat perquè ens despreocupem absolutament de la política, de manera absolutament intencional, perquè clar, si ens despreocupem de la població ja se n'ocupen uns quants que s'ocupen dels seus assumptes, i així estem com estem avui amb una corrupció generalitzada. Clar, el que segur que necessita una democràcia per funcionar, per ser realment una democràcia, és una societat permanentment mobilitzada. O sigui, el que deia el David no poden ser anècdotes o excepcions, no pot ser que una llei té a veure amb una mobilització, no, és que tota la política hauria de ser fruit de la mobilització permanent de la societat. Aquesta és l'autèntica política. Una democràcia sana i saludable té una societat permanentment organitzada. A mi quan em diuen, a vegades intenten dir-me, ostres, esperem que la PA, amb la millor de les intencions, deixi d'existir aviat. Jo dic, no, o sigui, digue-li PA, digue-li com vulguis, però un moviment amb el tema de l'habitatge i amb qualsevol altre tema haurà d'existir sempre, perquè si no, els quatre de sempre, que tindran diners, que tindran més oportunitat d'incidència, tornaran a fer els seus negocis. I això només, o sigui, el poder només es limita si hi ha un contrapoder que el limita, perquè per si mateix no es limita mai. O sigui, el poder tendeix a abusar del poder, tendeix a la corrupció, i qui té privilegis tendeix a intentar mantenir-los i ampliar-los a costa dels altres. Aleshores, perquè això no passi, l'única manera, i això és el que no ens han ensenyat en aquests anys anteriors, al contrari, en una mica la promesa de la societat del consum, hi ha hagut una mena de pacte implícit, no explícit, de despreocupeu-vos de la política, que és un pal, ja ens ocupem nosaltres us limiteu a votar cada 4 anys, nosaltres gestionem, com si la política fos només gestió, i vosaltres tindreu un nivell de vida satisfactori, podreu tenir una casa de propietat, un cotxe, vacances, un nivell de consum, amb aquesta enganyifa hem acabat com hem acabat. Aleshores, la lliçó d'això, d'aquesta crisi, és que quan igualment passi aquesta crisi que va per llarg, però el que mai pot tornar a passar és el que ha passat fins ara, que és que ens despreocupem dels assumptes públics. Per defensar el comú haurem d'estar permanentment mobilitzades. I clar, tenim una feinada enorme, perquè tot això a més coincideix amb les crisis de formes d'organització i de participació que van ser molt útils en dècades anteriors, el que han estat el gran sindicalisme, els partits polítics, clarament avui com a estructures de participació són insuficients o fins i tot han arribat a ser part del problema en alguns casos. I aleshores aquí que tenim molt a repensar i és una feinada la que tenim pel davant, però també és apassionant, perquè tenim d'alguna manera la possibilitat de reinventar-nos en els propers anys, i això és una de les coses més apassionants que pugui fer l'ésser humà. Això
lligo, que va bé la pregunta aquesta per dir que hi ha moviments, i ara estic pensant en el 15M, hi ha d'altres, però penso en el 15M, que han omplert les places de moltes ciutats del nostre país, i jo crec que és quasi bé impossible que ningú no estigui d'acord en tot el que estan plantejant, en tots els eslògans que estan sortint. Jo penso que tothom ens ha sentit identificats, però després transcua a vegades com un esperit antipolític que dona sensació, a mi almenys, de que mou a l'absentisme. La meva pregunta és dir, l'abstenció és una manera de protesta, perquè abans no sento dir molta gent jove, jo no vol dir. Jo us pregunto a vosaltres, l'abstenció és una manera de protesta per ella mateixa, pot modificar el sistema, és dir, no votant modificarem el sistema, o bé és un regal que els donem a un lliberalisme imperant? Depèn, com tota pregunta, depèn del que facis el dia següent d'abstenir-te. Jo he sigut abstencionista durant molts anys. El problema és que feia política o intentava fer política cada dia al barri, a la cooperativa, al mitjà comunitari, que és la directa. Aleshores, jo crec que és dual. És veritat que la despolitització és funcional als interessos del sistema. Però jo no equipararia despolitització a votar o no votar. Votar és un cop cada 4 anys, deia una persona profundament estimada, Ramon Fernández Durán, que nosaltres ens conviden només com a espectadors, com a consumidors passius, a votar un cop cada 4 anys, però els mercats financers finalment voten cada dia i són els que homologuen i defineixen la nostra vida política. Per tant, sí que és perillós l'òpera berlusconiana, l'òpera bufa, de no creure en res ni en ningú. I això ens convida a un nihilisme que deriva, feies de reflexió abans, això, els règims de caràcter autoritari, on s'atia el pitjor individualisme i el pitjor de la condició humana, i això és perillós, però jo penso que del 15M, que moltes vegades s'ha fet una crítica, jo crec que no som conscients del pòsit que va deixar. I el pòsit que va deixar el 15M fonamental és que abans del 15M estàvem parlant de seguretat, d'expulsar els sindicats i de que cadascú faci el que pugui, cadascú a la seva i salvés el tiempo. I després del 15M estem parlant de drets socials, de solidaritat i de refer el teixit comunitari determinat pel neoliberalisme. O sigui, el canvi, el dispositiu, encara que sigui només un canvi de valors, d'orientació, de reflexió, però va canviar el relat de la crisi. Era el de l'obediència, abans del 15M, i jo crec que ha ocupat en molts moviments socials que abans havien fet, com l'abstenció. Jo crec que hi ha gent que vota conscientment i que fa campanyes per l'abstenció activa perquè considera que el sistema no creu en el sistema, pensa que està molt degradat o molt degradat. Jo crec que hi ha... O sigui, coincideixo amb tot. Vull introduir una cosa per si em deixeu. Ho vull dir perquè aquí va venir un convidat en una de les xerrades que vam fer, que era el Felipe López Arancuren, i una mica va dir, escolta, la revolució es fa des del boletí oficial de l'Estat. Ens podem veure com vulguem, però aquí qui fa les lleis són uns. I al final... Discrepo, Per completament. tant, això ho introdueixo perquè realment crec que és un tema polèmic. Per tant, per això ho introdueixo ara que... Jo també discrepo després d'un any d'experiència. Doncs, ara ho he introduït una mica perquè... Clar, depèn de quina política, no? Evidentment que en el BOE es fan lleis i es decideix sobre les nostres vides des dels parlaments, no? Però la conquesta de drets i la conquesta emancipadora de drets sempre s'ha fet des de la desobediència i des del carrer, no? És des de desobeir lleis injustes que hem aconseguit canviar les lleis injustes, no? Després sempre hi ha un moment en què això s'ha de transformar també en llei, no? És el pas final, però que es legisli en un sentit o en un altre, si no s'està transformant realment les condicions de vida i el que està passant a la gent, tu ja pots anar legislant que realment no estàs modificant la realitat, pots estar fent imposicions, això sí, no? Però, per exemple, no? Amb lleis repressives a base de multes, però pots estar condicionant la conducta de la gent, però realment no estàs fent grans processos de transformació i de canvi, no? Si entenem la política, com dèiem abans, com un gran procés de transformació col·lectiu cap a una societat millor, més justa, etc., això es fa amb la mobilització col·lectiva, no? I transformant també els valors amb els que ens relacionem cada dia, etc., i no és simplement una qüestió de lleis, no? Això és una visió molt reduïda de la política, no? De totes maneres, enllaçant això... Jo ho precisaré perquè si no deixaré malament amb el Felipe López Arancuren. Jo crec que entenc també el sentit que volia dir que igual... El que volia dir d'alguna manera és que s'ha de conquistar el poder i s'ha de modificar les lleis, perquè no ens podem anar una mica el que deies tu abans, els deixem que ells facin i ens organitzen la vida. Doncs nosaltres la podem organitzar i volem lluitar, participar i modificar. Però jo és el que anava a dir arrel de la pregunta anterior, no? Que jo crec que hi ha una mica, les dues coses són veritat. O sigui, és veritat que amb el 15M gran part de la població, després de l'onada de mobilització, ha tingut un sentiment de decepció, perquè va haver-hi una fortíssima mobilització esperançadora i després ha vingut una majoria absoluta del Partit Popular. O
sigui que més que mai hi ha una distància abismal entre la representació política i el que ha estat passant en el carrer i a les nostres vides. I per tant, aquesta decepció, milers de persones l'han sentit. I també hi ha hagut molta gent que ha reflexionat i ha dit, bueno, encara que faci mandra, hem d'abordar també la qüestió de com fem fora els corruptes del poder, perquè efectivament forma part del problema, no? I aleshores aquest debat hi és, però això no vol dir, tampoc hem de conformar-nos, com deia el David, amb que això vulgui dir que el 15M no va servir per res, perquè el 15M jo crec que va aconseguir el més difícil de tot, que és canviar l'estat d'ànim de la població. O sigui, això és el més difícil, ens tenien a tots deprimits, culpabilitzats, la crisi era tot culpa nostra, perquè havíem volgut viure per sobre les nostres possibilitats, tothom se sentia sol, impotent, i després d'una fortíssima mobilització s'obre l'horitzó de possibilitat i efectivament en lloc de crisi li diem estafa, assenyalem responsables i comencem a transformar les nostres vides. Això que hi ha moments de mobilització massiva al carrer, com va ser el 15M, després hi ha moments d'una organització més quotidiana en els nostres barris, en diferents temes, no? Com fa la PA, com fan les associacions de veïns i com fan tant els altres col·lectius, i va tenir diferents moments. També un d'aquests moments serà plantejar-se com fem fora els corruptes de les institucions, perquè efectivament és un camp més de batalla, no? I no el podem deixar. Però no crec que hagi de ser una cosa o l'altra, o sigui, confrontar com a alternatives fracassa al carrer i per això hem de plantejar-nos el pas electoral o les institucions, crec que és un error de lectura que ens portarà a fracassar sistemàticament. Tenen moltes reflexions, però només faré tres. Una és estic absolutament d'acord amb la reflexió avalada i el mateix, dient en la mateixa òrbita, diria la frase del Felipe Aranguren, jo la puc entendre amb una perspectiva històrica. Però jo l'he simplificat. No, dic també, perquè al final qualsevol conquesta social, exactament, social conquerit acaba legalitzat o acaba crucificat. Deia, si fem moviments al carrer i no modifiquem les lleis... S'ha entès. S'ha entès, però també avui amb aquesta contradicció de que el paper ho aguanta tot. Aquest matí he discutit de salut mental, de menors desemparats, i feia moviments que deien, esteu demanant que es compleixi la llei. El primer que has de demostrar és que el paper ho aguanta tot i que les paraules només són miratges, sinó van acompanyades de fets que les converteixin en realitats. I clar, avui és un bon moment, aprofitant aquesta alada i per tant per osmosi la PA, que és més efectiu. L'article 40 de la Constitució que diu que els poders públics combatran l'especulació, l'Estatut que diu que el dret a l'habitatge o 700 desnonaments aturats. Sense cap llei, quasi 1.000. Hem d'actualitzar permanentment la força de la gent. Quasi 1.000. Qui ha generat més dret i qui ha generat? Doncs cap llei, sinó la xarxa comunitària i el suport mutu. I l'altre, jo crec que també respon a un esquema clàssic d'una esquerra, diguem, l'estima, de simbònica, d'un cicle que també estan canviant les relacions entre estat i mercat. L'estat és obvi que està colonitzant els mercats, o els interessos del mercat, obvi que se'ls ha de desallotjar a una perspectiva curta, mitja i llarga. Hem de buscar noves institucions públiques comunes als serveis dels interessos de la majoria i això encara està per repensar i per reinventar. Jo crec que està en aquesta base, però aprofitant que jo he après moltíssim del cooperativisme, que és la meva escola, també diria que no només hi ha mercat, hi ha estat. Hi ha una cosa que es diu societat. I el problema és que les persones, la gent, les classes populars, hem estat durant 30 anys en una contra dictadura entre l'espasa del mercat i la paret de l'Estat, i entre aquí no hi havia res. I és el potencial social el que pot generar també contra poders que reequilibrin qualsevol poder tendeix a l'abús. I per tant jo crec que hem de reforçar molt el múscul social. Tenim mitjans comunitaris que no són ni de l'Estat ni del mercat, tenim cooperatives d'economia social que no són ni de l'Estat ni del mercat i que per tant també hem d'autoempoderar-nos i empoderar-nos en mecanismes d'autodefensa col·lectiva que hauran de ser propietat col·lectiva, cooperativa i incideixin en aquest canvi social que efectivament al final les mútues van ser legalitzades per una dictadura, en aquest cas de Primo de Rivera, però perquè ja hi havia abans 3.000 presos, una vaga salvatjada a la canadenca que ho ha de superar tot. Sí, jo ho resumiria com dient s'ha acabat l'època de delegar. O sigui, si realment volem que això canviï, que canviï millor, perquè els grans poders econòmics, ells seguiran, o sigui, no tenen límit. Està clar que d'aquesta crisi ja no tornarem a com estàvem abans. O sigui, quan sortim d'aquí, o anem a molt pitjor, una versió contemporània del feudalisme, amb una majoria de la població absolutament esclavitzada, perquè ja hi ha gent que té diverses feines i tenim diverses feines no arriba a final de mes, vull dir que ni tan sols tenir feina ja és sinònim de tenir una vida digna, i per tant o anem a molt pitjor o realment ens impliquem al conjunt de la població i anem a molt millor quan sortim d'aquesta estafa anomenada crisi. Però això passa perquè realment ens impliquem en el dia a dia i aquí sí que
I això vol dir esforç, vol dir també fer autocrítica, perquè venim ara d'unes dècades de la societat del consum, d'una certa lleugeresa, d'una cultura de l'oci malentès, i clarament, per sortir d'aquí ens haurem d'implicar, ens haurem d'enfangar, ens haurem d'equivocar, i significa molt d'esforç, perquè també hem de fer l'autocrítica que efectivament hi ha uns poders econòmics que tenen tentacles en el poder polític, en el judicial, en el mediàtic, que seria el focus, l'origen del gran problema. Li podem dir com vulguem, els de baix contra els de dalt, però també hi ha un problema que està dins nostre, que és que ens hem deixat portar per uns valors d'individualisme, competitivitat, que tot això ha passat a ser el còmplice ideal d'aquests pocs que volien enriquir-se, els hem facilitat la feina, i ara hem d'aprendre a funcionar amb uns altres valors, i això és una cosa que es construeix en el dia a dia, no és una cosa simplement d'afirmar-la o votar-la en un programa. Realment funcionar amb criteris més cooperatius, solidaris, etc. Això és una cosa que s'ha de construir en el dia a dia, hem de reaprendre a viure d'una altra manera, i això és una feina, insisteixo, és una cosa que no és lleig, és preciós i meravellós, però que requereix esforç i implicació. I ara jo continuo insistint en una cosa, és dir, perquè tinc una frase aquí que diu: la urbanització és l'arma dels dèbils contra el poder dels forts. Aleshores, tot el moviment que esteu parlant i que està molt bé, és dir, de quina manera, és dir, com passem del protagonisme al carrer de la mobilització a l'organització per poder incidir, perquè el que esteu plantejant, diguem-ne, és correcte, estic completament d'acord, però clar, el dia a dia, és dir, això que plantegem és un camí que s'ha d'anar fent, però els problemes ens estan caient dia a dia la gent vol resoldre els seus problemes. Aleshores, com ho fem compatible, que dèiem abans? És dir, els principis són uns, sabem on anem, però mentrestant pel camí hem d'anar resolent coses. Aleshores, és dir, com podem trobar quin tipus, com ho veieu, la manera d'organitzar o inquibir els moviments, potser no és la paraula, és dir, al final els moviments necessiten la participació de tothom, i aleshores a partir d'aquí es munta una alternativa. Però aquesta alternativa, per portar-la, per explicar-la, com esteu fent vosaltres, necessita líders. Perdoneu, vosaltres voldreu ser antilíders, però necessita líders, i malgrat que vosaltres no vulgueu, sou líders. La prova està aquí. Sou líders. Una cosa és ser cara visible, una cosa és ser líder. El cara visible és líder, i al final jo sempre dic el mateix. Podem composar una bona cançó, però si no hi ha bon intèrpret, la cançó no té èxit. Per tant, la meva pregunta és dir, això, els moviments socials, com ho podem organitzar perquè realment, diguem, a part que fem aquest camí, amb el dia a dia, com ho fem? És dir, perquè estan sortint plataformes, que ens han d'unir tots. Ara últimament ha sortit una plataforma de Podemos, del Pablo Iglesias a Madrid, estan sortint altres plataformes i al final, ara sí que estic improvisant, ho he llegit aquest matí, és dir, està tot molt bé, però això potser està dividint a tothom, i aleshores la dreta tornarem a les europees i tornarem a trobar-nos que guanyen els mateixos, que fan els mateixos, i fundeix el desànim, encara que diguem que aquesta no sigui la batalla de molts, però sí que pot, és dir, necessitem èxit, d'alguna manera necessitem un cert èxit, perquè és que si no ens desmotivem. Has tocat un fotiment de temes un rere l'altre. Sí, no, ja l'última pregunta. Després faré una sola pregunta que té un interès i després ja si a casa ho mirem al cop del punt. Jo breument comento un parell de coses de les moltes que has dit. A veure, una sobre el tema de líders, tal. A veure, jo crec que hem de tenir una visió una mica més complexa i no deixar-nos portar, insisteixo, per també una mica la visió capitalista, i això a vegades ho veig molt als moviments socials, que ens deixem portar també per aquests valors capitalistes i aleshores busquem explicacions senzilles, verticals i immediates també. Tenim un tema frenètic també de que hem de guanyar demà i si no guanyem demà hem fracassat. I aleshores dius, doncs clar, acabar amb el capitalisme ho farem en 2 dies o recuperar la democràcia. Aleshores serà una cosa una mica més complexa i a llarg termini. Dit això, la pah, sempre ho explico, la pah no és el resultat de l'atzar o és fruit d'aprenentatges col·lectius, és fruit d'experiències prèvies del moviment veïnal, del moviment Ocupa, de Bé de Vivenda, que és la mobilització immediatament anterior en plena bombolla immobiliària, i de tot això anem aprenent moltes coses, no només en el tema de l'habitatge, sinó en les formes de mobilització i organitzatives. I des del primer dia la pah es configura com un espai ciutadà social, d'autoorganització, d'empoderament,
però per fer front a una problemàtica de manera molt concreta. O sigui, la gent que està patint desnonaments i deutes de per vida no es pot permetre participar en la política per opinar, té un problema urgent que ha de respondre, no? I llavors, des del primer dia vam pensar la PA com un dispositiu complex, que sabíem que hi havia un problema de model a llarg termini, que havíem de canviar les lleis, però la gent havia d'aconseguir aturar el desnonament avui, no quedar-se al carrer avui. I aleshores, vam anar fent formes d'incidència a llarg termini, formes d'accions com la ILP, la recollida de signatures, etc., però al mateix temps mecanismes d'autotutela dels nostres drets, doncs això, forçant els bancs a negociar, amb la desobediència civil aturant 1.000 desnonaments o recuperant, hi ha 15 edificis, propietat d'entitats financeres on s'ha allotjat a més de 800 persones i donem resposta efectiva a les necessitats concretes, molt més ara mateix que les institucions polítiques, com deia el David, que van molt per darrere. No? I aleshores jo crec que hem de pensar una mica també amb aquesta complexitat, no? De no buscar fórmules senzilles o miraculoses. Jo crec que això és molt perillós. No? O això, perquè ets cara visible, dir, no, doncs tu forma un partit. Doncs home, és una mica complicat, saps? És una mica més complicat que formar un partit. No? Insisteixo, passa per processos col·lectius amplis on realment la gent sigui protagonista del canvi, perquè si busquem una vegada més delegar en algú que ens representi, podrà ser millor o pitjor que anteriors, però un altre cop estarem repetint el mateix model. No? Jo crec que hem de saber, evidentment la política també és imperfecta, no arribarà el moment perfecte en què tot serà ideal, no? I també ens haurem d'enfangar i ens haurem d'equivocar, tenim urgències a més, no? Fer fora, per exemple, el PP és una urgència i no podem esperar. Formes de confluir, no? Que poden ser puntuals o que poden ser assajos de coses més estables, però crec que hem de buscar fórmules per això, que simplifiquin, que acabin amb les diferències de no hem de seguir tots aquests o a l'altre, perquè així, primer, no funcionarà, ja s'ha vist altres vegades, no funcionarà, hi ha realitats molt diferents que no es poden unificar d'un dia per l'altre. El que sí que podem és unir forces en un moment donat per ara fem fora aquests, ara fem allò, això sí que ho podem fer i crec que ho hem de fer, sincerament, que és urgent. No, tampoc podré respondre a tot, però sí tres reflexions ràpides. Una, i en l'idèntic sentit social, ètic i polític que deia l'Ada, és la qüestió dels lideratges, que sempre, i venim també de les mateixes experiències, sempre ha sigut una cosa incòmoda. Portaveus temporals d'un projecte molt compartit, que estem exposats per una assemblea i tenim aquesta tasca. I és difícil un ecosistema com el cas. El mateix sistema busca líders, busca caps visibles i no, aquí a més jo crec que la força de l'anonimat, la xarxa de la Hidra i per tant jo desmuntaria, m'oblidaria molt descodificar la qüestió dels líders, que precisament qui més utilitza són els altres. Si entrem també en la cultura dels líders, que és un altre cop tornar a la delegació, a la verticalitat. La CUP és un projecte assembleari i ho lligo amb el segon element, que és com fem. I jo crec que una de les coses, sense ser, que jo no soc militant de la CUP, o sigui, orgànicament no milito de la CUP, dels moviments socials, és una opció, i jo crec que una de les coses que més m'atreia és que des del 2003, és a dir, amb una relativa anticipació, veient també el nivell de vivenda, com han ocupat la degradació del sistema socioeconòmic, va optar pel municipalisme i que pensàvem que la recuperació, la restitució democràtica en allò que ens és més proper, en allò que gestiona escoles, que gestiona la vida quotidiana, que gestiona serveis públics de proximitat, doncs era molt important entrar-hi i rompre per desallotjar i per retornar al municipi, en aquest cas, als seus legítims propietaris, que no deixa de ser la gent. Què s'ha de fer? Si ens poséssim en un marc teòric, jo diria que els millors instruments que penso que disposem és l'activació popular, ja no té ser només com a mobilització, sinó el territori predilecte de la política, que avui és la vida quotidiana. Tenim moltíssimes alternatives i moltíssim a fer, moltíssim a refer, moltíssim a reconstruir. La desobediència civil, sens dubte, des d'Antígona i Espartac fins avui, ha sigut, té una virtut, que és que no delega. La desobediència precisament ho responsabilitza amb les teves cametes, amb el teu cos i amb les teves mans, la construcció d'alternatives, i penso que a vegades ens vulguin negar en els últims 15 anys, de dir fa molt de temps, quan ja veníem de Porto Alegre i moltes coses, s'han anat construint dispositius socials interessants, les finances ètiques, el consum cooperatiu, els mitjans comunitaris, encara són laboratoris i són llavors, o també són llavors el canvi que
I l'altra, que és més complexa, és la de la via institucional. Què fem si realment al final hem de restituir o rehabilitar l'escup van optar pel municipalisme i penso que les experiències són interessants, s'han aturat àrees, o s'ha fet la primera consulta, o s'han aturat projectes urbanístics en base a referèndums, han de tornar el protagonisme a la ciutadania. I en l'altre també faré el discurs. Jo també desallotjaria immediatament no només el Mariano Rajoy, sinó el Boi Ruiz de Sanitat, el Felip Puig, aquí i allà, és complex, però jo penso també en el risc i penso que nosaltres, els moviments particulars, sempre ens ha salvat 3 elements o 4, que és una ètica fonda, memòria, cultura i consciència de classe. Avui ens ha jugat molt clar i molt alt. Però clar, un rebobina 5 anys en la història dels pobles és poc. I el decret de desallotjament express el va firmar Carmen Chacón. I el rescat a la banca. El va firmar i acabo amb això. Jo vull, si fos demà, tant de bo fos demà, però hi ha una pel·lícula que és La batalla del Ger, que estan enterrant discutint, que estan parlant de la revolució, estan parlant del canvi polític, alliberar l'Algèria, i aleshores li pregunta a l'altre, són milicians de l'FDI, guanyarem? I l'altre dic, preparar una revolució és molt difícil, guanyar-la encara més, i que es mantingui amb el temps és una cosa gairebé impossible, però finalment nosaltres som d'esquerra, al final, de derrota en derrota, fins a la victòria final hem d'estar orgullosos de les derrotes, però jo voldria que fos demà, però també noto, o diria que com a política han de saber que venim també d'una derrota profunda de les esquerres, que s'han fet un autoaraquiri. O sigui, l'esfondrament del projecte socialdemòcrata europeu és un dels símptomes del temps, del central del temps, i esquerres que han governat com les dretes. Era un dels lemes del 15M, on està l'esquerra al fons de la dreta. Per tant, això es deia, i jo penso que, clar, com dius, i què farem? Ho hem de fer, perquè la revolució, també ho deia, o el canvi polític, ho deia Valverde, es fa amb el material humà disponible i amb totes les contradiccions agudes i que però sí que reclamaria que fos, com a mínim, si havia de ser molt més ètic i molt més social, que fos diferent al model de partits que hem conegut. És el que deia, amb processos col·lectius, oberts, basats, si hagués d'escollir jo, basats en l'assemblea, en l'autoorganització i en l'autogestió, 3 principis que han atravessat des de fa 30 anys els moviments socials, els nous i els vells, el feminisme, el pacifisme. No li poseu grans líders al pacifisme, a les manifestacions contra la guerra de l'Iraq, no, era col·lectiu, l'ecologisme social, el feminisme autònom, que sigui amb aquesta pràctica, és a dir, capacitat de crear contrapoders populars efectius. Amén. Una pregunta que ara m'ha sorgit del que has dit de la consciència de classe. Jo almenys, i és una de les lectures que hem fet amb el club de lectura, vam fer una lectura on es parlava de que a Anglaterra la Margaret Thatcher va combatre els sindicats miners, que eren molt forts, és dir, i una microreflexió que fèiem és dir, abans hi havia un cos industrial, hi havia una certa estabilitat social, la gent vivia en un lloc, la prova és el Prat, hi havia unes indústries, la gent treballava a la indústria i vivia al poble on treballava, tot això, diguem-ne, tenia una llarga durada, una perspectiva, i la gent tenia consciència de classe. I aquesta consciència de classe, aquest sentiment de pertànyer, això s'ha anat eliminant. I la Margaret Thatcher ja va dir en el seu moment, aquí no hi societat, aquí hi ha individus, homes i mujeres. I és veritat que el neoliberalisme a poc ens ha anat eliminant la consciència de classe. I jo plantejo molta gent jove, i aquí hi ha gent jove, que jo no sé si té consciència de classe. És a dir, avui en dia preguntes a molta gent que cobra inclús menys que els seus pares, que el seu pare treballava en una empresa, en una fàbrica, i el pare que té consciència de classe. Després votarà equivocadament o inequivocadament, però té consciència de classe. I en canvi els fills que cobren menys, que tenen menys estabilitat, doncs els dius, tu quina classe pertanys? O no ho saben o són classe mitja, perquè avui en dia tots són classe mitja. Per tant, jo crec que aquesta és una dificultat que tenim, i ara parlo des de l'esquerra, perquè treballar amb la consciència de classe, quan no hi ha consciència de classe, doncs, i la societat està més disgregada, és a dir, en aquests moments, abans en els centres de treball
la gent treballava, tenia els problemes comuns, en aquests moments la gent que treballa, aquests que ens agafen el telèfon, treballen tots junts que no els deixen ni parlar entre ells. Per tant, la gent està molt disgregada. Això és un problema, a veure, com ho veieu, això també? Jo crec que... Perdoneu la dissertació, Jo per anar intercanviant l'ordre d'intervencions, això més del temps. Home, és que hi hagi consciència de classe, que pot haver-hi o no, el que és innegable és que hi ha classes, no? I que, com deia l'informe d'Intermón aquesta mateixa setmana, les èlits són 1% i 80 persones tenen la mateixa riquesa que la meitat de la consciència de classe són els poderosos, ells sí que saben que són jo crec que amb això a vegades va haver revisitar un amic empresari qui va parlar de lluita de classes, que a vegades quan dius en un espai de poder com el Parlament tot pinyola i se senten sense classe, no? I ho va dir Warren Buffett. Warren Buffett és la tercera fortuna del món mundial universal, vinculat directament a la bombolla especulativa financera, i el 2009 va dir això es diu guerra de classes i l'estem guanyant nosaltres. Aleshores, és clar, és impossible. Jo crec que aquí també hi ha una cosa que a vegades a 15 també va dir que els sindicats, les direccions sindicals, també havien fallat. Jo l'he dit moltes vegades i no és cap atac al sindicalisme. Jo crec que un país sense sindicalisme és un país més indefens, però dic que no em representaven. Però no em representaven des d'un punt de vista de classes, perquè hi ha hagut una precarització i una atomització del mercat laboral que podem tenir consciència de precaris, no? Però no... Aleshores, el sindicalisme ha sigut funcional, dic en positiu de funcional, a una funció pública que es podia autoorganitzar, tenir uns elements d'organització més forts, i a la indústria. Però al marge del primer sector secundari i de la funció pública creixien els exèrcits i les bombolles de precarietat, de flexibilitat. Nosaltres quan ens diuen anar a la crisi, jo portem 20 anys 40.000 euros, i la crisi no és d'ara. Jo nominalment no m'ho la crisi, perquè sempre fa anys, des del 93, quan ens incorporàvem al mercat de treball, hi havia ETTs. Qui va legalitzar les ETTs? El sindicalisme oficial. Qui ha firmat la reforma de les pensions fins al 67 i l'ha acceptat? El sindicalisme oficial. Aleshores, o el mateix, i igual que has dit, o tornem a la política o la fa sota la fan. O sigui, o ens repolititzem contra l'explotació, aleshores la resposta ja sé que és de Pedro Rull, no passo que tampoc és o ens resindicalitzem i tornem a disputar la distribució de la riquesa, la distribució dels patrimonis comuns, la defensa de drets que semblaven que serien per sempre, i res és per sempre, ni les victòries ni les derrotes. Amén-nos. Sí, no, per complementar, jo afegiria que el problema no és de nomenclatura. Efectivament, evidentment que hi ha classes i que n'hi ha una que ha declarat la guerra a la majoria de la població. Però, tu deies, és que la gent no s'identifica no té consciència de classe. La classe existeix. Clar, però llavors tu pots fer el discurs o més aviat el que has de fer és generar espais d'experiència on efectivament puguem reteixir el nostre sentit de comunitat, i aquí és on apareix la consciència, i el 15M, per exemple, va fer això, quan el 15M va dir «Somos los de abajo y vamos a por los de arriba», estava parlant del mateix però amb unes altres paraules. Això és l'important. I l'important, jo crec que en qüestions centrals, evidentment els anàlisis són importants, són útils, tenir referents és molt important, però el que realment transforma són els espais d'experiència. Allà on per tu mateixa experimentes efectivament, és prendre consciència, i això només ho pots fer amb una experiència, i per tant generar espais d'experiència, això és una plataforma Afectats per la Hipoteca, però claríssimament. Nosaltres quan vam començar la plataforma fins i tot hi havia molta gent de l'activisme clàssic que ens deia on aneu? La gent que ha volgut ser propietària i que ha volgut especular i vosaltres què penseu fer? Què penseu transformar amb aquest col·lectiu? Però són milers de persones que van ser enganyades i estafades i que tenien un desig molt legítim que era tenir un habitatge estable, una llar, i per tant no ens deixem criminalitzar, no caiguem en les trampes del poder. Aleshores, efectivament, hi havia molta gent que es va creure, com he dit abans, el carnet de la societat de propietaris i aquesta societat que descrivies de la Thatcher d'individus. Però després d'aquesta experiència traumàtica, molta gent ha experimentat que efectivament hi ha hagut una estafa, que hi ha uns drets que s'estan vulnerant, i això ha produït una repolitització on sense que t'hagin fet cap discurs pel mig, molta gent ha fet aquesta experiència de la necessitat de teixir, de construir un nou subjecte col·lectiu i aleshores aquí és on apareix la consciència de classe de la forma més genuïna i autèntica, que és a partir de la pròpia experiència.
Jo faré un apunt final, també, que crec que també és de canvi de paradigma de model. Abans l'explotació, per dir-ho en termes clàssics, es donava al món productiu, no a la indústria. Avui la transferència de renda massiva, o sigui, el robatori, l'atracament de baix a dalt, és especulatiu, és la crisi financiaritzada. Aquest país paga cada dia 6 milions d'euros al dia, tots nosaltres, els mercats financers, només en interessos del deute, 9.700 milions d'euros en interessos del deute, a gàngsters que han corbata, mercats financers, i això, aquesta és més invisible. Penseu que la banca espanyola avui està fent comprar diner del Banc Central Europeu al 0,5% d'interès, ho rep a l'ordinador i el mateix ordinador diu compro deute públic a Espanya, al 4%. En 6 mesos, 17.300 milions d'euros de plusvalua. I és una plusvalua que igual ja no és tan personal, perquè el 30% està a l'atur, està a les portes de l'exclusió social, sinó que és una absorció vampírica que és difícil de veure, però gastar més la plusvalua en els fluxos financers que no en l'economia productiva, i tiro la piscina d'un autònom que té 25 treballadors al seu servei i que està intentant combatre en un mercat molt hostil. Ja faré l'última pregunta i després hi donarem el torn. La volia fer perquè l'Ada, amb el tema de la tramitació de la ILP, has estat en contacte amb polítics, has estat al Congrés dels Diputats, has estat al Parlament, i tu ets polític i també estàs amb polítics cada dia. No soc polític, faig polític. Què en penseu de l'expressió que està en boca de tothom? Tots els polítics són iguals. Ja ho sento. L'Ada, que ho pot veure des de fora. I el David, jo crec que pot explicar-se perfectament. Bueno, nosaltres no som de Xemón, ja ho vam dir el primer dia. I jo per nosaltres com Matrix, perquè heu vist la pel·lícula de les dues realitats, o per dir una altra pel·lícula que és Blade Runner i que és futurista, que diu aquella frase de "no he vist coses que mai diria". La frase lliga amb el debat que introduïes abans del nihilisme, del passotisme respecte a la política, però una de les coses de la transició que jo crec que es va fer malament és que es va privatitzar la política. La política dels polítics, l'economia dels financers, la cultura dels popers culturals. No hi ha cultura popular de base, no hi ha cultura als barris, no? I jo penso que és un error. Jo no estic d'acord amb poques excepcions, diria que malauradament avui, si entrem en el terreny de l'experiència més quotidiana de 15 mesos, tots els polítics no són iguals, ni menys, s'assemblen bastant. S'assemblen bastant. Però no, jo penso que entrem en uns interessos dels que governen, això sí que estic, com tots els governs s'assemblen iguals, hi ha aquella mítica frase, intentaré no fer més cites, que el poder és com un violí, sempre s'agafa en nom de l'esquerra i es toca amb la dreta. Però jo crec que la política és molt digna, és molt noble, i sense política l'objectiu és generar comunitats lliures i amb justícia social, doncs no podríem sobreviure com a comunitat. El que passa que també aquesta frase té un propòsit social real, és que són guanyats. És que portem 2 dècades de cleptomania política. Tenim en els últims 10 anys, això sí que és igual. Tots els indultats per corrupció són iguals, això està claríssim, no? I són 200 en l'última dècada de tots els colors polítics que vulgueu, òbviament, excepte determinades esquerres. En el cas català no hi ha ningú d'esquerra, no hi ha ningú d'iniciativa i no hi ha ningú que s'ubiqui més a l'esquerra. Per la resta, tots són indultats per igual, siguin del color que sigui. Com tota frase categòrica, s'ha de matisar, s'ha de polir, però jo diria als polítics, sobretot, desposseir-los d'aquesta patrimonialització que la política sóc jo. No, la política ets tu, és l'Ada, sou tots vosaltres, ni més ni menys. La fem o no la fem? Perquè no fem política és una forma de fer política, com deia el senyor Casellas, només que ho fem. No era política. Que deia, no estic com en política. No, a veure, està clar que no tots els polítics, o sigui, allà on hi ha persones mai es pot dir tots són iguals, mai, afortunadament, o sigui, és una de les coses més boniques de l'ésser humà, que són únics i irrepetibles en realitat. I per tant, ni molt menys, no només no tots són iguals, sinó que n'hi ha alguns que intenten fer la seva tasca inclús de manera més que decent. Vull dir, per explicar anècdotes, encara que en realitat podríem parlar de molts altres, però jo què sé, jo crec que tot el país es va identificar amb la Bordeta quan va dir a la mierda, que és una cosa també que sobta molt, de dir per què és tan estrany que
en els espais de representació no es parli el llenguatge de la gent. Ara he ficat l'exemple extrem de la mierda, no vol dir que tot el dia s'hagi de dir al Parlament a la mierda. Home, avui hi ha bastants motius per dir bastant la mierda, no? Però no vull dir que sempre s'hagi de dir a la mierda, però efectivament aquest llenguatge políticament correcte que en realitat desnaturalitza la política i l'allunya de la ciutadania, la idea de la política més aviat tecnocràtica, això fa també que s'assembli molt a tots els polítics. Sí que hi ha una idea de lo políticament correcte, el que es pot dir, el que no es pot dir, el que es pot fer, el que no es pot fer. També el David l'ha desafiat en diverses ocasions, i la resta, siguin d'esquenes o de dretes, tots veiem com miren per sobre de l'alumne dient ai David, no, això no es diu així. Ho hem vist, i agraïm al David que ho hagi fet perquè ens hem sentit representats. O per dir algun altre partit, jo quan vaig anar al Congrés amb el tema de la ILP i vaig haver d'aguantar el paternalisme insuportable masclista del president de la taula, que era del Partit Popular, que em va dir que jo havia de rectificar per haver dit criminal a un criminal, i no ho vaig fer. Doncs va sortir el Coscubiela en aquest cas i va dir, senyor president, vostè no em representa, jo no crec que s'hagi de retractar, i va ser l'únic que ho va fer en una sala que hi havia moltes persones, i per tant no tots van actuar igual, i per tant en aquell moment a mi el Coscubiela em va representar, igual que el David més d'una vegada, quan els he dit gàngsters també m'ha representat. El que sí que penso és, primer això, que aquesta idea de la política tecnocràtica que passa per uns llenguatges, una idea de lo políticament correcte, que masses esquerres han interioritzat, això ha fet que semblessin molt iguals, encara que no tots ho fossin, i després també hi ha un problema de l'estructura de participació. O sigui, efectivament, per exemple, és evident que no tots els partits són igual, que no hi ha el mateix nivell de corrupció en els grans partits que en els partits petits. És evident que no són iguals en això, però, en canvi, sí que hi ha un problema de l'estructura de partits que fa que s'assemblin molt i que premien sempre la no transparència, els trepes, i veus molta gent que puja en l'escala política quan no semblaria que hi haguessin motius objectius, perquè no destaquen ni per la seva capacitat oratòria, ni per la connexió amb la gent, ni té cap tasca especial a portar a la humanitat, i en canvi són majoritàriament aquestes persones les que més triomfen en l'escala política. Hi ha unes dinàmiques de l'estructura de partits, tal com està muntada, que efectivament afavoreix els que s'assemblen més i discrimina i expulsa els que donen la nota, els que se'ls veu diferents. I aleshores crec que hi ha un problema estructural del sistema de partits que efectivament s'ha de revisar, perquè crec que és un dels principals responsables de que semblin tots iguals. O sigui, el problema no és de la gent, crec que és erroni culpabilitzar la gent de dir que la gent s'equivoca quan diu que són tots iguals, està fent el joc a la dreta o al populisme o al feixisme. No, és que el problema no és de la gent. Si la gent diu això, té aquesta percepció, és per alguna cosa, és perquè l'estructura de partits està feta perquè tots semblin igual. I jo diria que també, sembla la idea que també hi ha l'altra política, que per mi és l'alta política, que és la política de carrera, que dia quotidiana, o sigui, fa política el sindicalitzat, un batonero, fa política i de quina manera, doncs la PA fa política i fa política molt més eficaç i eficient, per dir-ho en termes. I és veritat que l'altra és la política, la idea tecnocràtica, és la política negoci, la política empresa, la política espectacle. Al final tot és un aparador i darrere no hi ha res ideològic, efectivament. I vist de prop també de què fan aquí? Perquè hi ha tant nivell de manipularitat. La pregunta que et volia fer abans al principi, la vaig perquè ve això sobre com es parla als parlaments, quin llenguatge es parla. Jo vaig mirar ahir, no sé si ho vaig mirar, el debat al Parlament, ho mira poca gent, sobre els pressupostos, va ser ahir, i us vaig escoltar diversos, no tots, però diversos. I vaig notar que tant Esquerra, el Pere Aragonès, com el de Convergència, parlaven i es dirigien explícitament a uns homes que estaven sentats a la tribuna. O sigui, no li parlaven a la ciutadania, li parlaven a pocs homes, no sé si eren 5 o 6 homes. Qui eren? Tu saps? Sí, era el quadre de comandament dels pressupostos del Departament d'Economia. Eren l'equip que ha fet els pressupostos. Clar, veia aquells homes que es dirigien a ells i efectivament, o sigui, defensaven els pressupostos, em va sortar amb un llenguatge en realitat molt poc polític, molt tecnòcrata, i tot basat en números, percentatges, etc., com despolititzant completament el debat. Deliberadament fer-lo incomprensible, un debat tècnic, la tecnocràcia, aquesta tecnocràcia que governa Grècia, que governa Itàlia, però sí, eren els que compleixen les ordres, els homes de negre que visiten el Palau de la Generalitat de tant per dir com s'han de fer els deures i per on s'ha de retallar. Molt bé, doncs
Voleu dir alguna cosa més que no us hagin preguntat i que creieu que és necessari? Sortirà a la conversa. Gràcies. Doncs, de cert, perdoneu. Igualment. Ara sí que ve un moment en què, que ens han d'organitzar, Ens han d'organitzar, és dir, jo em direu qui voleu parlar per una mica distribuir el temps. Sisplau, el que vulgui demanar la paraula, que aixequi la conferència. Això funciona així també, no? És que s'aplica l'orella. Un, dos, allà hi havia també una senyora. Allà un senyor. Allà, també. I darrere una senyora. També. Dos, aquí dalt hi ha dos, oi? Sí. Sí, t'espera, t'has apuntat. Això és tecnologia apuntat. No ho esteu veient, però nosaltres sí. Tecnologia punta. A veure, el que sí que us pregaria és que les preguntes intenteu que siguin breus, que no feu discursos, sisplau, si no m'obligareu a costar i penso que l'acte està anant molt bé, l'estem fent molt bé i hem d'acabar fantàsticament bé. La senyora aquella, que us dirà la primera. Bueno, perdoneu, és que és igual, Anirem... Perdoneu. A veure, suposo que com tothom aquí jo tinc milers i milers de preguntes, però una que sí que em fa una mica de nosa és, després del Tito Franco, que vas morir, alguna vegada vam tenir realment una llibertat i una democràcia? I també, com pot ser que una persona que ha estat treballant tota la vida i té una casa petitona, un sostre, com pot ser que s'enteri el dia davant de que demà la seva casa va ser subhastada i després venen aquests que són com piranyes a soldat una mica de calés i t'enganyen una altra vegada i bueno, finalment és això, prestamistes que es queden amb la teva casa i a més ja tens dos vegades que pagar, ja no una. Com se podria retallar tot això? Per les preguntes, us sembla que recolliran totes les preguntes? Us sembla bé? Sí, un torn de 3. Exacte. Fem una petita ronda de 3-4, respondre i després altres 4. Buenas. Mi pregunta es ¿cómo se hace frente a la dicotomía que presenta la dialéctica inclusiva o hacer una dialéctica mucho más realista? Me refiero, por ejemplo, en este caso, podemos poner el ejemplo del 15M, que hacía lemas como somos los de abajo contra los de arriba, que es alguien que no entienda de qué va la historia puede decir, vale, yo soy uno de abajo que va contra el de arriba, pero alguien que sí que tenga cierta conciencia de clase puede decir, yo no soy de abajo, soy un trabajador y voy contra la burguesía y contra la oligarquía. ¿Cómo se hace frente a esa dicotomía de... Es como una manta que no te diga tapar ni por arriba ni por abajo, porque si haces un discurso inclusivo, los que ya están dentro pueden sentirse no identificados y si no lo haces inclusivo, los que están alineados no pueden llegar a entenderte lo que dices. Me gustaría saber cómo se hace frente a esa dialéctica, a ese problema. Señora Quevedo. Hola, bona tarda. A veure, Ada, en un moment de la conversa has dit de fer fora els corruptes. Què és el que es podria fer i amb el pas que anem ens quedaríem sense polítics, perquè veritablement cada dia surten. I a més, què pot fer el poble? Si la justícia ja no ens empara, què podríem fer nosaltres? Aquesta és la meva pregunta. Buenas tardes, mi pregunta es para los dos, para David y para la Ada. Estamos viviendo una emergencia social y esto es una realidad
qué están haciendo las izquierdas, y mi pregunta es sobre, hemos hablado antes del Podemos, de Pablo Iglesias, y vosotros ahora que habéis inventado la frase del Podemos, sí Podemos, ha sido la palabra que la ha inventado y está utilizando mucho. El sí Podemos, quiero que me digáis desde vuestro punto de vista qué tiene de bueno y qué tiene de malo, y luego hay un artículo por ahí que está dando vueltas del Alba Rico y dice, sí, Podemos sí, pero queremos. Entonces contestéis qué están haciendo las izquierdas con este, y sobre todo decirme qué opináis, para bien o para mal, del Podemos de Pablo Iglesias. Para un moment, sí. Pareu un moment. Quantes queden de paraules a la banda d'aquí, els d'aquí? Quants en queden? Una, dues, tres, quatre? Bé, doncs fem ara aquestes, responeu aquestes, després preguntarem vosaltres quatre i després anem a l'amfiteatre. ¿Vale? No, perdona. Ahora contestan ellos estas 5 preguntas. ¿Vos tenían 4? 4 per Puedo contestar. Sí. Va, pues arrenco yo a la primera. Jo crec que, una cosa tinc clara, mai he tingut una democràcia completa ni plena, mai. I la gran desconeguda d'una democràcia política formal recuperada a 40 anys de dictadura que van enviar també alguna manera, no? O sigui, els camps d'extermini, els camps de concentració, a les cunetes, a les carreteres, segurament el millor que tenia aquest país, precisament una cultura pròpia, un moment obrer molt fort en aquell moment, i parlo de tots els moviments obrers, el sindicalista, el cooperativista, o sigui que estaven disputant realment tocar el cel amb els dits. A mi més dolorós dir que no, perquè penses en la gent que s'ha deixat la pell i la ràbia en la lluita per la llibertat sota el franquisme, i dir-los com estem ara és dolorós. I també perquè tenien un somni, però jo diria que dient això, i deixant això clar, diria que no mai hem tingut, i que la gran desconeguda ha sigut la democràcia econòmica i social. Ens van permetre cada dia ampliar de drets civils fonamentals, però la gran desconeguda, la que realment genera igualtat i genera drets, és aquesta la desconeguda. La segona, si em permets, qui sap més, i per tant la segona part de la pregunta però diria que perquè també el frau i l'estafa han anat penetrant també per absència d'incompareixença. A vegades hi ha raons que es perden per incomparaixença, i aquí també jo he fet la reflexió autocrítica amb mi mateix i amb tots, però segurament que els fraus són múltiples en l'actual societat. Respecte a la segona del company que em deia com ho fem, que és com canviem el món, jo diria que com s'ha fet sempre, però diria que també moltíssim treball social, crec que hem d'anar tots a una, tot aquest repertori del Juntes Podem, i abans quan deia quins antídots tenim parlava de memòria, de cultura i de consciència, i precisament és refer. Jo crec que el que més ha determinat la crisi no és una reflexió que fa molt l'Ivan Miró, un cooperativista d'Assens, és que finalment el que més s'ha carregat és també uns valors compartits, una ètica i una cultura, i el que més s'ha carregat és el vincle social comunitari. És a dir, segurament començarem a canviar el país el dia que quan sapiguem que la veïna del tercer quart o el veí del tercer quart acabat d'arribar a Tànger passa problemes i piquem a la porta. Aquell dia ens estem carregant el problema del capitalisme, que és l'aïllament i la individualització permanent. Per tant, jo soc del parer que queda moltíssima feina i que cal recuperar i que cal actualitzar i que cal revisitar totes les teories i pràctiques de l'emancipació social que hi ha hagut al llarg de la història. Crec que moltíssim treball. No tinc una resposta concreta de com li expresses la dialèctica del capitalisme món perifèric, etc. Vull dir, això requereix d'empoderament també pedagògic. Respecte a la corrupció, jo crec que és deixant també és un frau. És a dir, ara tenim encunyada una frase col·lectiva que és la corrupció ja no és del sistema, és el sistema mateix. És la forma com s'ha gestionat la política, la res pública en aquest país, vinculada fonamentalment a tres dinàmiques: l'especulativa urbanística de quina manera, la del finançament dels partits i la de l'enriquiment personal.
deixo altres trames corruptes vinculades al tràfic de persones, d'armes i de drogues, que també existeixen. La nostra costa, Déu-n'hi-do, com està, de dinàmiques del capitalisme global, de la globalització del delicte, però diria que només podem fer el mateix que ha fet la PA, el mateix que han fet altres lluites, que és començar a caminar i lluitar. Jo crec que podem estar satisfets. El moviment veïnal, encara avui hi ha triple causa del cas Millet Palau de la Montserrat de Tarragona. El moviment veïnal, encapçalat per la PA, va decidir fer una possessió popular. I avui encara es manté, i es manté sense arxivar, que és com acabarà. Hi ha una dinàmica que condueix permanentment a la impunitat dels corruptes, que és la dilació, les estratègies judicials, contractar advocats i togues d'or, poseu-li Miquel Roca en el cas de la infanta, i dilatar el procés, i finalment, al final del segle XVIII, hi ha l'indult. En aquest país s'indulta la corrupció, és que són dades recents d'aquests dos càrrecs que us deia. Des dels principis dels 90, quan comença la corrupció al cas de Seguidor, aquella conversa entre el Zaplana i el SAT, diu, jo estic en política per forrar-me. És una intervenció. Això és la unió. Quants polítics han estat a la presó? O quants càrrecs públics han estat a la presó més de 10 dies, Millet va amb els 13. Pugem-nos també, jo dic, amb un optimisme relatiu, optimistes i pessimistes al mateix temps, és contradictori. Abans de la comissió de caixes, Narcís Serra compareixia allà com si fos el rei del mambo, Alfons Tudó compareixia com si fos el rei del mambo, Ricard Pagès de Caixa Pagès compareixia com si fos el rei del mambo, o sigui, a una impunitat que també era gairebé visual, corporal. Rodrigo Rató, la primera intervenció que va fer quan va arribar a la comissió va ser bueno, he respost per l'educació, però no sé què faig aquí. Bueno, avui Alfons Tudó està imputat, avui Ricard Pagès està imputat, avui Narcís Serra està imputat, i avui hi ha una querella contra algú. També via la possessió popular. És a dir, som nosaltres col·lectiu, menys estàtic, els que estem exercint la defensa del patrimoni comú usurpat, i ja no és només que deixin d'aprovar, sinó que ens tornin fins l'últim cèntim del govern. I respecte a la iniciativa de Podemos, jo faig diré les dues coses. Que penso que abans també hi havia una certa generació, que hi havia moltes iniciatives, això és fruit també de la crisi, de buscar respostes, hi ha molts espais, i jo penso que té una lògica, i ho dic amb moltíssim carinyo per Madrid, no estic parlant del Madrid quan s'utilitza aquí tant el Madrid, sinó el Madrid rebel, el Fons, que existeix, i ho entenc molt en aquella lògica. Aquí tenim PAS, tenim moviments socials, tenim CUP, que és un dispositiu més, hi ha molts més, hi ha candidators alternatives del Vallès, però és veritat que Madrid, particularment el que es coneix com Comunitat Autònoma de Madrid, ha patit molt l'absència de dispositius col·lectius potents, que a diferència d'altres espais existeixen al País Basc, o al País Català, o a Galícia, i estàvem buscant aquest nou dispositiu polític. Aquí també tenim el procés constituent, per exemple, és una idea similar. A mi el que em fa por les coses des de dalt. A vegades, i no dic que negar-ho des de dalt perquè sigui una vanguardia, és veritat que és un llançament. Penso que pot haver processos d'enfrontament més col·lectius. Respecte a la proposta concreta, clar, per nosaltres l'Europa avui és problema no de la solució dels discursos diferenciats de la CUP, segurament polític ètic. És que no creu en la Unió Europea i no un Parlament que no té poder, que no serveix per res, que és la de la Troika, la del Delta, les socials, que nosaltres tenim un plantejament que és no altre. Aquest és el nostre... Ens dediquem més a les municipals l'any que ve, a enfortir el teixit social, però jo ho veig amb moltíssim respecte i crec que supera el propi debat, és un debat que és el debat que plana algun permanentment per aquí, que és com ho fem i com establim una nova forma de fer política, que retorni el protagonisme a la gent, que retorni el protagonisme a la capacitat col·lectiva de deliberar, de construir i articular alternatiu. Per tant, ho veig amb aquesta... Els he dit, òbviament, moltíssima... Això ho entenc moltíssim amb la lògica de Madrid, entenc que és que més ho necessiten, però això, soc crític amb la CUP, és el que dèiem, quan hem tingut per un any i mig això, 150 assemblees, i ens feia vertigen, o li feia la CUP autèntic vertigen, anar a les autonòmiques, autèntica por de perdre la pràctica quotidiana municipalista, doncs jo penso que és una bona notícia. I si ho dius així, millor que existeixi que no existeixi. I tant de bo trobem mecanismes i espais de degradació i de suma que siguin una interacció. Perdó pel rei. Bueno, doncs més breument perquè ja moltes coses les ha dit el David.
si alguna vegada hem tingut una autèntica democràcia, entenc jo també que no, per el que ha dit, i per més coses, no? En realitat el poder econòmic, les elits econòmiques van deixar tot lligat i ben lligat, no? En aquesta transició, i és el millor exemple que en realitat aparentment van canviar coses perquè res canviés, no? I amb el tema de l'habitatge s'ha vist claríssim, amb l'estafa de l'habitatge, o sigui, la dinàmica que comença amb el final de la dictadura arriba a la democràcia i no només no la canvia, sinó que la consolida i la radicalitza, tant en governs del PP com en governs socialistes, no? I allà el fil de continuïtat és perfectament esgarrifat. El tema aquest d'impulsar la societat de propietaris, de mercantilitzar l'habitatge, etc. Dit això, igualment, també penso que és important tenir clar que la democràcia no és un lloc estàtic. No existeix la democràcia perfecta, real, com un lloc al qual arriba. La democràcia, per definició, és procés viu, conflictiu, no? És tensió, és imperfecció, i que això també ho hem de tenir clar, no? Que no és que hi hagi el lloc ideal i mentre no estem allà no estem bé o no hi ha democràcia. La democràcia depèn de nosaltres. I en el moment en què nosaltres comencem a organitzar-nos, comencem a fer pas, fem democràcia. Aleshores existeix la democràcia, no? I per tant, la democràcia en aquest sentit sí que depèn de nosaltres, no? I això jo crec que és important. Després, sobre... No sé, a mi la segona se m'ha escapat una miqueta. Jo no em reconec, quan es parla de com despertamos a los alienados, jo aquí no m'hi reconec gens, perquè o sigui, aquesta distància, no, que em sona una mica com vanguardista, que segurament no era la intenció de la pregunta, però a mi em distancia molt. Alienats i alienades ho estem totes, no? Vull dir, les contradiccions ens atravessen a totes i és això, i evidentment hem caigut tots més o menys, en diferent mesura, en el parany de la societat del consum, no? I aleshores, entre tots i totes, hem d'aprendre, hem d'agafar l'oportunitat d'aquesta crisi per aprendre a viure d'una altra manera i ficar en el centre la vida, la dignitat de les persones, els drets. Alguns s'hi podran referir com a lluita de classes, emancipació i tal, altres li diran los de abajo contra los de arriba. O sigui, l'important és que compartim el relat i l'experiència, sobretot l'experiència i els desitjos de transformació d'això, i no pretenc que tothom ho expliqui literalment de la mateixa manera, vull dir, no crec que sigui la clau de la qüestió, no és aquí. I com fer fora els corruptes si la justícia no funciona? Tenim diversos mecanismes, però a part també sobretot hem d'analitzar què vol dir corrupció, perquè també la idea de la corrupció com un comportament estrictament individual de personatges obscurs que s'enriqueixen, etc., és una visió molt interessant de la corrupció que interessa als corruptes. En realitat, ara mateix, el sistema és corrupte. El sistema en si, o sigui, el fet que hi hagi ministres d'economia com el de Guindos, que ve de Lehman Brothers, de Banc Mare Nostrum, que enfonsa una entitat rere una altra i ve aquí per seguir saquejant des del Ministeri, seguir ajudant a Lehman Brothers, la Botina, Rato, etc., i quan surti tindrà la feina assegurada en aquests consells d'administració, això és corrupció en essència pura. Llavors, aquesta porta giratòria, aquests senders de la política, això és corrupció, però també l'estructura de la justícia mateix, o sigui, com dèiem, no tots els polítics són iguals, no tots els jutges són iguals, hi ha alguns jutges que es creuen la justícia i que intenten fer-la malgrat una estructura de poder judicial que no està feta en general per fer justícia, ni molt menys, fins i tot quan intenten fer justícia en sèrio i fiquen un banquer a la presó van contra el jutge, no? Però clar, l'estructura de poder judicial és profundament corrupta. Tothom sap que independència judicial ni ens hi aprovem. President del Constitucional que és militant del partit de govern, tenim fiscalia que actua per defensar princeses i anar contra la gent desnonada, a qui imputa 7 delictes per dir-li cucaratxa a un diputat, com ha passat aquí al Prat, el senyor Gallego, per cert, si estigués a la sala cucaratxa. Es va anomenar, el Poder Judicial va anomenar magistrat de la Sala Civil del Tribunal Suprem, aquesta sala que és la que jutja les preferents, les clàusules sol, a un senyor que no es coneix gaire, que es diu Sebastià Sastre, que resulta que ha estat el director de serveis jurídics de la Caixa durant molts anys i que ha estat el principal lobbista contra la dació en pagament i el que ha fet les lleis tant amb el PSOE com amb el PP. Doncs aquest senyor, és el zorro guarda les gallines, el posen perquè jutgi els seus propis crims a la sala civil. Això és corrupció, claríssimament és corrupció, tant si està tipificat com delicte com si no està tipificat.
Doncs davant d'això, què s'ha de fer per fer les corruptes? Desobediència. Quan el sistema és estructuralment corrupte, desobediència civil generalitzada, no només per aturar desnonaments, sinó en general. O sigui, els corruptes no els reconeixem, no els reconeixem autoritat i per tant desobeir. A part de la desobediència civil, també evidentment hem d'acabar amb la impunitat, i l'única manera d'acabar amb la impunitat no és la presó, també és l'escratxe, en el sentit més ampli de la paraula. O sigui, mentre els corruptes puguin moure's impunament, no només pels parlaments, sinó pel carrer, pels actes públics, i se'ls tracti amb tot el respecte, ho seguiran fent amb impunitat. Hem de fer que sentin el rebuig de la societat i que no els reconeixem ni com a referents, ni com a polítics, ni com a representants, perquè són corruptes. Aleshores, també està a les nostres mans acabar amb aquesta impunitat. I també en positiu, per no parlar, crec que és sempre molt important, parlar de forma destituent però també constituent, creant intentant ficar les eines o les idees per anar construint en positiu, doncs també cal que creem referents alternatius. Abans, no volem líders, però sí que volem referents. La història de la humanitat s'ha construït amb referents tant individuals com col·lectius. Tots tenim escriptors i escriptores de referència, cantants, polítics també. I aleshores cal crear aquests referents, i això també depèn de la societat. A qui en comprem, a qui volem, a qui desitgem, qui ens agrada. Doncs hem de buscar aquesta exemplaritat a tots els camps, en la política i en qualsevol altre. I nosaltres també ensalçar aquests comportaments que ens semblin ètics i que ens semblin admirables i que vulguem que siguin la llavor d'una societat millor. I finalment, sobre opcions polítiques concretes, mentre vagi apareixent com a cara visible de la part, no em posicionaré de forma clara, ja us ho dic, perquè no em pertoca, i per tant, estrictament sobre Podemos, no diré si sí o si no. Però com a visió una mica més àmplia, recullo en realitat el que ja s'ha vingut dient abans, que hi ha la part positiva, com deia el David, són senyals que la gent té clar que ens hem d'organitzar i van sortint diverses iniciatives, Podemos, Partido Ètics, aquí al territori català només van anar les CUPs, són diferents coses que van sorgint, processos constituents, i és senyal que la gent té ganes d'organitzar-se, d'articular-se, i això és positiu. Les maneres de fer-ho, hi haurà unes que tinguin coses que t'agradin més, altres menys. És possible que moltes d'aquestes no siguin definitives, sinó que siguin un assaig que potser després acabarà donant peu a una altra cosa, aprenent dels errors pel camí, esperem. I aleshores, diguem-ne que per resumir, sí que aquests assajos que es van fent, aquestes propostes que van sorgint, per mi tindran molt més de positiu sempre i quan serveixi per realment, no nominalment, sinó realment organitzar-nos col·lectivament i empoderar-nos, i en canvi serviran menys i m'agradaran menys si serveixen per buscar aquestes receptes màgiques fàcils, ràpides, de buscar qui delegar i ja està. O sigui, si es converteix simplement en una candidatura cap a les europees, em semblarà molt poc interessant. Si realment serveix com a excusa imperfecta, criticable, però com una excusa per començar processos d'organització popular, serà positiu. Jo crec que aquest serà el barem principal per valorar qualsevol de les experiències que es vagin produint. Bé, anem a l'altra tongada i jo faria tota la tongada. És a dir, si no perquè veig que hi ha una gent que ha marxat, sisplau. I si demano, torno a demanar brevetat. Espera. Aquí hi havia un, allà darrere hi havia... No, perdoneu, aquí us heu afegit gent aquí darrere, Aquí darrere hi havia dos, Aquí hi havia dos, A veure, espera un moment. A veure. Allà davant tenia dos d'apuntades. És que si no... A veure, Cruz, aquí hi havia també, Es igual. Acá, empezamos por aquí. Aquí ya había una a la primera fila, dues y dos allá. Aquí. Sí. Yo te las envío igual. Las que queden mejor, yo te las envío. Porque he pillado al David, que me ha visto por tortillarlo de cara. Els de dalt estan eliminats. Els de baix com els de dalt. Els de dalt res. No, ara aniran. Sí, perdón. Vamos a ver, se han dicho muchísimas cosas, todas muy interesantes, y por lo tanto pues yo voy a decir poco, pero sí que quiero, creo que tenemos muchísimo, la gente normal, la de abajo, la del pueblo, digamos la lisa y llana, como yo la llamo,
mucho trabajo para hacer. Mira. Y eso, para eso que habéis estado hablando, diciendo del empoderamiento del pueblo, que es muy importante porque es la manera de que desde abajo, desde el pueblo, se recojan aquellas cuestiones que son las que la gente, digamos, está palpando y las está viendo. Pero tenemos muchísimo trabajo que hacer y la gente de abajo, porque llevamos muchísimos años, mucha gente que no se ha movido o no sé. Pero si no es... A ver... no te pongas nerviosa. ¿La pregunta cuál es? Bueno, la pregunta es que desde abajo tenemos que movernos, no calentar tanto el sofá y salir a la calle a apoyar a todos estos movimientos que están saliendo en la calle, importantísimos, tanto de sanidad, de educación, como de pensiones, como de todo lo que están, y no calentar el sofá, como digo, porque eso lo único que hace es comerte las mentes. Y bueno, y por supuesto, últimamente como mujer no puedo dejar pasar la ley del aborto esta que nos quieren poner, porque es regresar 50 años atrás. Yo quiero decir una cosa. ¿Por qué seguimos llamando crisis a lo que es una estafa? Un latrocinio organizado desde el poder económico. Por favor, aquí estamos hablando todo el rato de crisis. No, la gente de abajo no podemos caer en esa trampa. No es una crisis, es un robo, es una estafa, es un latrocinio a mano armada. Por favor, aquí sí. Bueno, vamos a ver, yo voy a terminar pronto. Mi pregunta es, si no me contestáis, igual la voy a contestar yo. Yo lo que vengo es a deciros, pasado mañana, los jubilados y pensionistas, la marea de pensionistas de todo Cataluña, hacemos en Hospitalet la cadena humana. Para pensionistas, no pensionistas, los que vienen detrás y los más jóvenes. Para todo el mundo, 11 menos cuarto, y os lo voy a leer. A veure, sisplau. A veure. No. A veure, ja estic tenint ganes de marxar. Quan tu diguis, jo vull. A veure, sisplau. No, només... Vale. Ja? No, només una pregunta era, si em podeu contestar, quin és el problema d'aquest país, la península, de que no es pugui fer un front d'esquerres com s'ha fet a França, fins i tot a França més rica, hi ha un front d'esquerres. O per què no s'ha fet, o per què no es pot arribar a una coalició com a Grècia, com a Syriza, en què en aquest moment té la intenció de bloc el número 1. És a dir, tots aquests grups que s'estan creant, quin és el problema real, o si podeu comentar, o si ho sabeu, o són capelletes tot, és a dir, que es creen com aquesta Podemos apareix casualment 4 mesos abans de les eleccions, on estava el treball de base, o això crea un enfrontament de personalismes que fa que aquest país, per un tema franquisme o per tema idiosincràsia latina, fa que no puguem fer un front d'esquerres per il·lusionar tota aquesta gent que quan vas a votar no tinguis 40 candidatures que ja crema la cosa. Només això. Anem cap endavant. Si em digués Pasqual Maragall et diria que el problema és el 3%, però deixa'm dir. Sí, passeu, sisplau, passeu el micròfon aquí. Aquí hi ha dos que esteu junts, oi? Bones, la pregunta me la faig jo, la fa en Xavier Esteban i ens la trasllada al Twitter de la Riuada. És una mica el que vol vincular és les institucions i els moviments socials amb el carrer, i la pregunta directa és com afecten en aquest cas les ordenances de civisme i el control habitual del carrer en el cas de les mobilitzacions i el procés de transformació social. Bona tarda. Bé, jo no faré una pregunta, faré una reflexió però molt ràpida. Primer de tot vull dir que jo soc aquí, no perquè us consideri líders,
sinó perquè us considero polítics a totes dues. I seguint en aquesta línia, m'agradaria reivindicar que la política no només es fa des del Parlament, sinó que també, on sembla que estigui enquistada, sinó que també es fa des dels carrers, on es construeix i es reconstrueix constantment. I per tant, seguint en aquesta línia, potser no és tan certa la dicotomia entre moviments socials i política, sinó que haurem de plantejar-nos la dicotomia entre polítics, que són els que fan política, i partidistes, que són els que funcionen al servei dels interessos dels partits polítics. I també aprofito per dir que he vist aquí alguna diputada o algú relacionat amb l'Ajuntament que està al Parlament que podria agafar exemple de vosaltres dos. Ja està, gràcies. Jo vull fer una reflexió molt ràpida i us utilitzaré també. Però jo tinc 32 anys, des dels 16 ja vaig començar amb el grup a Prat, al principi i tal. I bueno, ja has vist tot el que ha anat passant i sempre tampoc és, és que tampoc és tan fàcil i ho és. I l'altre dia, no, per això de l'avortament, muntem una xerrada que el dia 31 i ahir, abans d'ahir, una col·lega pensava una pancarta allà, no sé què, i tornant, gravant un quinto, i li diu, saps el que em dol de tot això, saps el que em fraca? I dic, doncs que hem de dedicar les energies i a la joventut, no? Perquè correm 8 hores, després hem de sortir i hem d'anar a pensar la puta pancarta a les 12 de la nit, no sé què, problema, tal, no sé què. Llavors dic, saps això? És que quan fem un pas endavant, si aquestes energies les dediquéssim a crear un món guapo, saps, seria tan guapo tot, que tant ho hem de crear, si ho hem de dedicar contra una paret, anar amb aquesta llei de l'avortament, torna el mateix, torna no sé què, saps? No podem anar creant coses guapes, sinó que hem de dedicar-nos a aquestes merdes que no paren de llançar. Llavors això és càncer, això càncer. Que no pararem, vull dir, que no ha de lloc. La pregunta quina és? Sentim també això de vegades i tal, que no és pessimista però que cansa, I després aprofitar que el dia 31 de gener a la sala nostra de la biblioteca fem l'acte contra l'avortament, és una taula rodona amb una jurista, Em penso, jo que sàpiga no queda ningú més. Per aquí dalt estava complet, aquí us ho heu afegit alguns, si no se'ns acaba el temps, sisplau. No, perdoneu, l'última pregunta. Perdona, perdoneu. 1, 2 i 3. S'acabó. Jo el que volia dir és que si bé la democràcia a Espanya és imperfecta, quan anem perdent l'avortament lliure i gratuït, quan anem perdent tots els drets que estem perdent últimament, ens adonem que va haver un moment que semblava que arribaríem a un punt en què tindríem una democràcia més o menys superadora de vells tics, que ara sembla que no. També vull dir que al marge de la crisi tinc la sensació que amb aquest camí hem perdut altres coses, com ara, per exemple, la lluita per la paritat, perquè veig que cada cop les dones estem tornant totes a l'esfera privada i que aquí veig que això va cada cop més endavant. I amb la línia que deia el David, quan parlava de classes socials, em pregunto si no tindrem que tornar a reprendre les velles idees feministes on les dones ens havíem de constituir com a classe social perquè, a part de patir les conseqüències de la crisi, ja partim d'una base més fràgil que l'home en general. Recordeu que en aquest país el salari mitjà de les dones històricament és inferior al dels homes, que totes les tasques de cura recauen sobretot amb la ciutadania femenina i que aquestes tasques de cura s'estan tornant enrere. Hem parlat molt de guarderia, de llars d'infant, etc. Però jo en els darrers 20 anys no he sentit a parlar de l'atenció a la gent gran, que cada cop està més precaritzada. És un exemple. La pregunta concretament era si reprendrem aspectes que afecten el 52% de la població
o els deixarem anar a Norris només per les qüestions més acuciants, que són els temes econòmics. Aquí té el micròfon. Ara us ho porta. Jo només volia fer un apunt, i ja que s'ha parlat de la llei de l'abort, volia parlar de la reforma, que crec que és molt important, que s'està fent de la llei de seguretat ciutadana i com aquesta reforma afectarà la manera de manifestar-nos, als escratxes, a l'opinió pública i de la societat i com actuar davant que t'estan limitant des del govern i des del Parlament i des del Congrés a l'hora de manifestar-te i donar la teva opinió en aquest tipus de reformes, que crec que no s'havia tractat encara i els moviments socials és molt important. Moltes gràcies per la revetllada. Ve un altre aquí, i si no, aquí. A mi no em fa falta el caruto, si voleu parlo sense caruto. Gràcies, Ada, gràcies, David, per haver vingut al Prat. El Prat és un poble d'esquerres. Us vaig a fer la pregunta. Podrà haver-hi d'aquí endavant, fins que vingui el dia 9 de novembre, algun Burgos Boulevard, alcalde corrupte, amigo de los amigos de Castilla-La Mancha, que no vull donar noms, i amigos de Barcelona Golf, que no vull donar noms, perquè sabeu, vosaltres dos segur que ho sabeu qui hi ha darrere de Barcelona Golf, hi haurà algun Burgos més a Catalunya i a Espanya, perquè això no té final. Perquè els corruptes són els jutges, els fiscals, el poder judicial, tot això. Mentre això no es canvi, vosaltres fareu molt, perquè sou gent del poble. Gràcies. Hola. Abans crec que l'Anna també ho ha comentat, no? El problema de la politicràcia que potser en aquest país, tota la forma de fer política, de com la gent té la política com un ofici, de com les estructures dels partits eviten que hi hagi la democràcia interna o que la gent participi, que tingui participat. Aquesta corrupció blanca que també existeix, no solament la corrupció típica que parlem de partits potser més majoritaris, sinó partits minoritaris i d'esquerres també, que utilitzen els ajuntaments per crear una clientelar. Com que quedem això? S'ha d'actuar i actuar contra aquest sistema, canviar la forma de fer política. I crec jo també, no sé què penseu, però no podem excloure a una dreta empoderada, una dreta democràtica d'aquest treball de canviar les coses. Si no, jo crec que cometem un error, perquè s'ha de fer pila, s'ha de fer una pinya per canviar aquest sistema corrupte. I fins que això no canviï, no podrem avançar, ni socialment ni de cap forma. Moltes gràcies. Doncs ara ja passen a respondre. Les esquerres tenen d'una derrota i s'ha de reformular un projecte contra el capitalisme senil, contra la democràcia autoritària de mercat, contra el que vulguem, però farà falta molta feina i sobretot des de baix. Jo crec que el que canviarà el paradigma és que serà des de baix en un reempoderament social amb totes les experiències anteriors acumulades, sense la fusió del sindicalisme, etc. Haig de començar a retallar perquè només vaig per la cinquena. Civisme dins de l'ofensiva, és una altra ofensiva contra l'espai públic com a espai predilecte de la vida política comuna i per tant com un atac als drets civils i llibertats fonamentals, com una limitació total als drets de participació política. Respecte a la sisena, també pel Vol Sud, política i polítics, jo estic absolutament d'acord. És més quotidià, més personal i transferible, per tant, jo Parlament porto 15 mesos i la meva participació política, més que o menys, la primera mani, jo crec que era el 1991 contra la Guerra del Golf i el 1993 ens vam fer insubmisos al servei militar obligatori, que per cert es va guanyar no amb els 22 primers insubmisos, sinó amb els 20.000 insubmisos que van agafar i allò era un gest profundament polític. Per tant, si em permeteu l'autodefensa, porto 19 anys fent política de base, que per la bona, i 15 anys amb un accident electoral. 15 mesos amb una sisena, 15 mesos i mig anys. No, perquè nosaltres tornem a patir, vull dir que... Com? Vull dir que la meva taxa zero la No, estic compartint, és tota la raó. O sigui, on es fa menys política és el Parlament. Jo crec que en política es fa gestió.
Respecte a la dualitat, que em preguntava si a vegades tens ganes de tirar la tovallola, no tenim temps pel desànim, ja deixem el pessimisme per a temps millors, però sí que és veritat que tota lluita és una contradicció constant, que ens deia l'optimisme de la voluntat i el pessimisme de la realitat, però jo sí que diria que ens hem de posar en perspectiva i també hem de ser humils. No som ni els primers ni els últims que intenten canviar el món, generar justícia social, aprofundir la democràcia. Per tant, jo crec que sí que hi ha un bagatge històric i tenim un testimoni que ens han cedit, que ens han precedit en la lluita contra el franquisme, per la democràcia, per la recuperació de les llibertats socials i nacionals, i el nostre compromís personal i col·lectiu és passar aquest testimoni als que entren en les millors condicions. I també allò que deia l'utopia, que serveix per caminar. L'horitzó tu vas caminant i es va allunyant, per tant faràs un pas i l'utopia encara farà un pas perquè hi era més. 8. No me'n recordo de la pregunta. Sí, és la qüestió de l'ordre. Jo crec que sí. I a més hi ha una qüestió, una reflexió que feies. Si no ho fem, perdem. Si no ho fem així des del feminisme, si no recuperem les pràctiques i les idees feministes, no ens en sortirem. No hi haurà una societat més justa, més lliure i més igualitària. I jo diria, a més que quan parlem actual de política, i aquí es parlava també de molts lideratges, crec que la política o es repolititza o no ens en sortirem, i o es feminitza o no ens en sortirem. Perquè la política poder mascle alfa, la política masclista, el poder avui és masculí, és la jerarquia, la imposició, la verticalitat, la imposició. I les pràctiques del feminisme és el diàleg, el consens, l'assemblea, l'entesa, el procés, entès com a procés als conflictes. Per tant, diré així en què he portat això, barricada que no se defiende, barricada que se pierde. Ahir, avui i demà. Seguretat Ciutadana, jo crec que hem de dir l'ofensiva ideològica del PP, Arriola, que era el gran think tank, el gran pensador del José María Aznar, primer el neuròtic, van fer la reflexió, quan van perdre les eleccions, van dir hem perdut perquè no hem fet tea party, no hem fet una ofensiva ideològica. I la pitjor ofensiva ideològica que hem viscut els darrers 3 mesos és llei verd, hem d'espanyolitzar els nens i les nenes catalanes, llei contra les dones, dictadura nacional catòlica, que retrocedeix 40 anys enrere, i la llei de seguretat ciutadana, que equival a la llei de vagos i maleants. Seguretat, atac frontal a les dones i espanyolisme ràdic. I per tant, desobeïm. Jo tinc claríssim que la llei de seguretat ciutadana es combatrà desobeint. Si no volen un escratxer, 500, si ha d'haver-hi actuacions penals pel que s'ha dit abans, jo també li dic un caratge al senyor Gallego, escolti. I el resum és a tisores amb les porres i a porres amb les tisores, vull dir, aplicaran les pitjors retallades des del final a cop de portes. I l'última, ara sí que ja m'ho havia de dir més la pregunta, però he apuntat, quan anem endavant, quan anem endarrere, estem en un cicle de crisi de trànsit, no hi ha més alternatives d'aquesta crisi, quan sortim més lliures, quan sortim més esclaus. Això pot lligar una reflexió sobre altres cultures democràtiques, i penso que avui estem en temps de capitalisme senil, i que penso que hi ha gent que pot tenir altres ideologies i també cultures que penso que també es donen que el món és cada cop més absurd, més injust i més desigual. Les tradicions de la dreta espanyola són les que són, malauradament. De la dreta catalana també hi ha els catalans de Franco. En aquest país la dictadura també la va marcar la majoria de Franco. Però jo voldria creure que sí, però no ho vull votar en els termes dretes, sinó una cosa que penso que l'Ada i la PA, per donar una confusió, també han recuperat, i també fa el dia el Cañajero. Ja no parla del PP i del PSOE, parla dels votants del PP i dels votants del PSOE. De gent que pot tenir uns valors diferents dels nostres, ancorats amb altres cultures, i que ells també formen part, definitivament, d'aquesta història. Per tant, ja amb això acabo. No pretendré comentar-ho tot, només veig que podia afegir alguna coseta. Amb el tema securitari, amb el tema de la llei de seguretat, evidentment s'ha de denunciar com una de les mesures més retrògrades i com a atac frontal
a l'essència mateixa de la democràcia, o sigui, no es pot defensar cap dret ni cap llibertat si no hi ha dret a la protesta i per tant és el més essencial. Una de les coses més essencials de la democràcia és el dret a la protesta, que ha de ser dels drets menys limitats amb molta diferència i per tant saben molt bé el que estan fent quan intenten fer aquest atac frontal al dret a la protesta i a la manifestació, no? Que és erradicar la poca democràcia que pogués quedar. No? I la que s'està coent als carrers, i això és el que volia jo enfatitzar, que també hem de veure la por que tenen, no? Perquè precisament ens volen espantar, i ens volen espantar perquè se'ls han acabat els arguments, perquè els seus propis votants estan d'acord amb la PA, no estan d'acord amb el PP, volen la dació en pagament, volen que s'aturin els desnonaments, volen que es fiqui a la presó els banquers i els polítics corruptes. Llavors, quan veuen que estan perdent la poca legitimitat que tenien, que era aquesta que sempre diuen de les eleccions cada 4 anys, no? Quan es queden sense arguments, quan realment ja tothom ens dona la raó, i fins i tot a Europa, que qui pot pensar que Europa avui és antisistema, doncs aquí és quan realment l'únic que els queda és el llenguatge de l'amenaça, de la por i d'intentar espantar-nos. I quan fan una llei, un projecte de llei d'inseguretat ciutadana que està basat en les nostres pràctiques, o sigui, de cop fiquen aturar desnonaments, ocupar entitats financeres, fer scratches, o sigui, vol dir que els hi fem moltíssima por, i per tant també hem de veure la nostra fortalesa en aquesta llei d'inseguretat ciutadana i hem de seguir pel mateix camí, perquè vol dir que ho estem fent bé i per tant, si no volen caldo, doncs 2 tazes, bàsicament. Una de les estratègies, evidentment, és la de desbordar aquestes amenaces i si no volen scratch, doncs en farem 1.000 i que no tinguin ni multes suficients ni sistema repressiu suficient per perseguir-nos a totes. Aquesta és una, però també això d'anar acompanyat de teixir xarxes de solidaritat col·lectives fortes perquè ningú estigui sol davant d'aquestes amenaces, que ningú tingui por perquè tothom se sàpiga acompanyat, perquè això és importantíssim, que tothom sàpiga que no haurà de pagar una multa sol o que no s'enfrontarà a una detenció mai sola. Per tant, teixir aquestes xarxes de solidaritat el més fortes possibles i després també creativitat. No s'esperaven els scratches, els van pillar per sorpresa, a part que seguirem fent scratches quan ho considerem oportú, però també imaginarem i pensarem noves pràctiques que ni tan sols han estat capaços d'imaginar, perquè imaginació amb això es guanyem habitualment, amb la qual seguirem també per la vida creativa. Després, enllaçant llei de seguretat amb el tema del civisme, jo crec que aquí també hem de fer autocrítica en un sentit genèric, no tothom estava en el mateix lloc, però hem de fer autocrítica, o sigui, quan s'han permès ordenances del civisme que signifiquen normativitzar en realitat el servei de la mercantilització de la ciutat, perquè les ordenances del civisme, no ens enganyem, han servit per robar-nos l'espai públic i ficar-lo al servei del diner i perseguir els pobres, bàsicament, per això han servit les ordenances del civisme. Les ordenances del civisme sí que són expressió d'un fracàs de la societat. I és un fracàs també nostre com a societat. O sigui, hem permès una cosa que no hauríem de permetre i ara estem veient un dels exemples més extrems. O sigui, nosaltres, per exemple, amb la PA estem impulsant mocions per sancionar una punyetera vegada els pisos buits en mans d'entitats financeres, que és una qüestió de mínims, no de màxims, que aquestes entitats que han ensorrat l'economia, que han estat un país sencer, que segueixen rebent els nostres diners públics, que ens segueixen robant i estafant, aquestes entitats a sobre acumulen milers de pisos buits i les administracions ni tan sols obliguen a que aquests pisos es fiquin en lloguer social, que és una cosa de mínims irrisoris. Les administracions públiques, totes, locals, autonòmiques i estatals, ens segueixen dient no es pot fer això, és molt complicat, perquè això la llei no ho permet, perquè la inseguretat jurídica, perquè això no és competència municipal, perquè és autonòmica, que és estatal. Tots són això, pilotes competencials, excuses, no es pot jurídicament. I en canvi, fa anys que estem permetent que es multin a persones sense sostre. O sigui, a les persones empobrides, excloses, que no tenen res, que no tenen ni un domicili on notificar la multa. Si això no és un problema jurídic, que m'expliquin quin és. O sigui, no té un domicili en enviar la multa, però el multen. En aquest sí que han pogut multar-lo. El més pobre, el més exclòs, el que està al carrer. I en canvi a l'entitat financera no hi ha manera que se li fiqui una multa. I per tant, les ordenances del civisme formen part de la mateixa lògica, que efectivament no és nova, de despossessió, de mercantilització, i són normes efectivament a erradicar. I segurament també hauríem de recuperar la paraula civisme, tampoc hem de deixar que ens vagin robant paraules. Democràcia, política, o sigui, els incívics són ells, no nosaltres que ocupem l'espai públic per fer la democràcia una realitat. Després, una altra idea que volia enfatitzar és el tema de les dones i la lluita per la paritat. Jo insisteixo molt, o sigui, tenim molt més poder del que ens han fet creure. El pitjor dels gols que ens han colat en tots aquests anys és fer-nos creure que realment som formiguetes que no tenim capacitat de fer res. Això és el pitjor gol que ens poden colar. Realment, quan t'hi poses,
quan s'han aconseguit coses que semblaven impossibles, que s'ho diguin a la PA, era absolutament impensable no només aturament de desnonaments, sinó forçar els bancs a negociar, que la gent sapigués que relació en pagament, que massivament tothom la recolzés, que els jutges es fiquessin de part de la població de forma massiva. O sigui, tantes coses eren inimaginables fins que ens hi vam posar i no va ser fàcil. El primer any de la PA va ser una travessia en el desierto i vam haver de persistir, però finalment va començar a donar fruits. Llavors també, aquesta lluita de les dones no deixem que ens portin al terreny de les lleis. O sigui, realment la paritat i l'empoderament es lluiten i es conquereixen cada dia. I això a la PA ho veiem. Jo és el moviment social on he vist... O sigui, quan tu generes condicions de possibilitat de l'empoderament, qui més se'n sap aprofitar són les persones, habitualment els col·lectius, més exclosos o més reprimits. I això a la PA ho veiem. A la PA han sortit dones invisibles, impressionants, heroïnes quotidianes, que són les que tenen cada cop més el protagonisme. O sigui, jo no he vist cap moviment social, que molts moviments socials tenim molt llenguatge no sexista i políticament correcte, feminista, etc. Ostres, tu, i sempre hi havia homes a tot arreu. I en canvi aquí, sense tenir tanta teorització, quan generes condicions reals d'empoderament real, et trobes a dones que organitzen accions a desobediència civil, que negocien amb administracions públiques, que s'enfronten a la policia, que forcen el banc a negociar, que parlen amb els mitjans, o sigui, que assumeixen tots els rols i totes les tasques. I és brutal, de veritat, si no hem anat a una assemblea de la PA, són sempre obertes i aneu-hi, és molt bonic. També amb el tema dels migrants, he vist molts moviments contra el racisme on pràcticament no participaven persones migrants. A la PA, de manera natural, s'han trobat migrants i autòctons colze amb colze lluitant contra un enemic comú. Hi ha molta gent que ha arribat molt racista a la PA, s'havia passat els prejudicis de cop, perquè s'ha trobat que els companys migrants eren els que anaven a molar la cara davant de l'entitat financera o davant de la comissió judicial per defensar el dret a l'habitatge. I aquestes experiències, per això insistia molt, i això enllaça amb altres comentaris o preguntes, per això insistia que el més important no és, primer, no caure en el parany de delegar, esperar que arribi algú que ens representi, no caure en el parany de pensar que la llei és el fonamental. O sigui, són els espais d'experiència que nosaltres construïm dia a dia els que fan que les coses vagin cap a una banda o cap a una altra, els que generen correlacions de forces i valors hegemònics diferents. I per tant està molt més a les nostres mans modificar qualsevol de les coses que avui hem comentat del que en principi semblaria. El mateix diria amb el tema del front d'esquerres. Jo crec que si ens plantegem en termes abstractes genèrics sobre el front d'esquerres, estem destinats a fracasar, sincerament. En canvi, jo no vull ficar la PA tota la reconceta perquè digui que la PA és el millor del món. La PA tenim molts defectes i molts problemes, però la PA és l'experiència que jo visc en primera persona i per això parlo de la PA perquè jo estic aprenent més i jo n'estic participant cada dia. Doncs a la PA també ens passa això, aturant desnonaments ens hem trobat colze amb colze a gent votant o militant d'Iniciativa, d'EUIA, de les CUPs, votants socialistes, votants o militants també socialistes, votants fins i tot del PP o de Convergència, i en aquestes experiències s'han canviat molts prejudicis, s'han canviat idees, s'han canviat vots també, gent que havia arribat a votar una cosa ara vota una altra, però una vegada més, on tot això s'ha construït ha sigut en aquests espais d'experiència compartida. O sigui que segurament, si nosaltres som capaços, als nostres barris, a les plataformes on participem, als nostres llocs de treball, som capaços realment de començar a articular llenguatges comuns, lluites comunes, això és l'única manera realment de futur, realment esperançadora de construir alternatives reals, sòlides, que puguin disputar el poder, el control ara de tot, de tota la institució i més enllà. I res, simplement per acabar, reprendre un comentari que s'havia fet abans, aquest comentari de estem sempre gastant tota l'energia anant en contra en lloc de crear, hi ha aquesta certa idea de pessimisme. Jo sempre explico que... Ho he entès perfectament. No, jo ho reprenc per portar-ho més enllà. Sí, s'entén, però jo crec que hem de tenir clar que, almenys jo per mi, la revolució serà alegre i afirmativa o no serà la meva revolució. A la contra, realment no es construeix cap lluita de futur, sinó que sempre el que ha de pesar és allò que volem, allò que desitgem, i això no ens hem d'esperar que arribi un moment ideal on començar-ho a fer, sinó que ha d'anar totalment de la mà, no només enfrontar-se a qui ara mateix ens reprimeix o ens roba o ens estafa, sinó de la mà d'anar a la construcció d'aquesta democràcia real i d'aquesta societat més justa que volem. I jo sempre dic, el poder ens vol pessimistes.
quan de cop circulen tant aquestes idees de és que no hi ha res a fer, no hi ha alternativa, això és el que hi ha i per tant mira per tu, de cop això sembla que és un sentit comú que s'extén de forma misteriosa, aquest pessimisme que en realitat és absolutament incentivat. I ens hem de preguntar a qui li interessa que estiguem deprimides, a qui li interessa que siguem pessimistes, a qui li interessa que pensem que realment no hi ha alternativa, li interessa qui no vol que res canvi, evidentment. I per tant jo abans era una pessimista activa i ara m'he declarat optimista militant. No soc ingènua, sé que la situació és dura i difícil, hi ha un amic curadors, però soc optimista militant com a desafiament al poder, com a desafiament a aquest estat de les coses injust i perquè he decidit que destinaré la vida a canviar-ho i que no hi ha res més únic i més esperançador que això. Per tant, vamos a ello, que a més ens ho passem. Hem arribat al final de l'acte. En primer lloc, em permetreu només una cosa, perquè tothom ha anunciat les seves convocatòries, em permetreu que nosaltres, el grup de lectura, anunciï la propera convocatòria que parlarem sobre política i ètica. I també m'han dit, des del centre, recordar que el 19 i 20 de febrer fan una pel·lícula del Pere Portavella sobre un cicle del món contemporani i anàlisi de la transició espanyola. Dit això, volia agrair enormement, perquè sé que van molt atrafegats, tant l'Ada Colau i la seva predisposició per venir al Prat i el David Fernández perquè hagin vingut i perquè nosaltres del grup de lectura puguem fer una cosa ben plural dins del món de les esquerres que tenen la progressia. I moltes gràcies a tots vosaltres i crec que hagi